Històricament, la biomedicina ha estat rellevant a Catalunya fins a convertir-la en un clúster líder mundial en recerca biomèdica i farmacèutica amb més de 1.000 empreses del sector, 89 institucions de recerca i 18 hospitals universitaris. L'any 1997, la Universitat de Barcelona participa en el creixement del clúster, creant la que serà la gran infraestructura científica de recerca pública i privada de Catalunya del sector Ciències de la Vida, el Parc Científic de Barcelona. Un parc format per més de 100 institucions. Des d'instituts de recerca reconeguts internacionalment a grans departaments de R+D d'empreses farmacèutiques multinacionals. Des de startups biotecnològiques punteres en innovació a unitats científiques de la Universitat de Barcelona amb equipament científic d'última generació. Des d'associacions i fundacions a proveïdors de serveis altament especialitzats. Una comunitat que atrau talent nacional i internacional a més de 2.700 persones. Doctorants, postdocs, investigadors, emprenedors i empresaris. Professionals del sector salut que creen sinergies i una massa crítica essencial pel creixement del sector. Un parc amb 100.000 metres quadrats al servei dels seus usuaris. Amb 7 edificis de laboratoris i oficines. Amb 5.000 metres quadrats de laboratoris equipats d'ús compartit, plataformes i serveis científics. Un espai per treballar-hi i conviure, interaccionar i construir. Un parc d'excel·lència com a element clau del sector Ciències de la Vida, centrat en recerca, en innovació, en transferència tecnològica, centrat en professionals i en persones. Parc Científic de Barcelona, des de 1997, investigant i innovant en Ciències de la Vida.